Benvingudes i benvinguts a la Conversètica, el nou podcast de Subconnexió. Engeguem avui aquest primer episodi per conversar, connectar i donar veu a projectes i persones diverses. Des de sempre una mirada ètica, una mirada crítica i transformadora, i ho fem gràcies a la inestimable col·laboració del Canòdrom, de la Guixeta i del BitLab. Som la Gemma Escala i la Laura Ruiz i comencem. En la setmana del 25N, en què se celebra el Dia Internacional per les Violències Masclistes, volem parlar d'un tema que ens preocupa cada cop més, la seguretat digital i, sobretot, les violències masclistes digitals. Donarem algunes dades molt concretes. Un 28% de dones de Catalunya ha patit violència a internet. En segon lloc, l'estudi State of Deepfakes del 2023 revela que el 98% dels deepfakes, que són imatges alterades amb intel·ligència artificial, són de naturalesa pornogràfica i el 99% de les víctimes són dones. Aquestes dades ens confirmen una percepció que va calant cada cop més entre nosaltres, que ens sentim vulnerables a l'espai virtual, que hem de protegir-nos i que és un espai on som susceptibles de ser enganyades, estafades o calumniades. De fet, el patriarcat és estructural i, per tant, aquestes xarxes, aquest món virtual que cada cop té més presència en les nostres vides, no s'escapa de ser part d'aquesta estructura. Per tant, allà s'hi reprodueix aquesta violència, s'hi reprodueixen els patrons i les formes masclistes que en definitiva agreugen i creen aquestes desigualtats. Per parlar de com protegir-nos i transformar aquests espais, avui ens acompanyen l'Eva Cruells i l'Ortiga, de FemBlog, la línia d'atenció feminista a les violències masclistes digitals. Hola, com esteu? Hola, com esteu? Benvingudes. Moltes gràcies. Comenteu-nos una mica, Eva, com neix aquest projecte? Què oferiu també, no, les persones que us contacten? Primer de tot, agrair el poder estar aquí amb vosaltres i, a més, amb l'honor de que és el primer episodi. I llavors, sí, FemBlog és una línia d'atenció feminista que donem suport i assessorament a persones que confronten violències masclistes digitals. És un projecte que neix d'un recorregut molt llarg, previ, i aquest recorregut data ja de l'any 2014, que és un moment on nosaltres identifiquem com molt clau perquè hi ha un canvi molt important en la manera en com es configura internet i sobretot pel fet de que hi ha una entrada molt gran de plataformes comercials que comencen a copsar tot aquest ecosistema digital i que, a més, aquest ecosistema digital cada vegada queda en mans de més poques persones amb un gran abast, diguéssim, de control, diguéssim, de plataformes i d'aplicacions. O sigui que moltes de les coses que fem en el dia a dia a través, diguéssim, de les tecnologies, de la relació d'informació i comunicació, estan mediades per aquestes empreses transnacionals i això també, diguéssim, anava de la mà del fet que s'estaven intensificant l'ús de les tecnologies i cada vegada formàvem més part de les xarxes socials i cada vegada les utilitzem més per fer moltes coses. Llavors aquí sí que veiem que aquest moment del 2014, 2013, 2014, 2015 comencen a visibilitzar-se i comencen a aparèixer atacs a persones significades públicament, activistes feministes, defensores de drets humans, periodistes, polítiques, que sobretot en aquell moment eren les que més ús feien d'aquestes xarxes socials, i comencem a identificar atacs organitzats cap a aquestes persones, cap a aquests perfils, amb l'objectiu de silenciar aquestes veus i de poder, o sigui, amb l'objectiu també com de promoure una retirada de les dones i de les persones LGTBIQ o persones que d'alguna manera tenen una veu que defensen una sèrie de valors i de drets, i sí que comencen a haver aquests atacs organitzats per poder retirar això. Aquí comença una contraofensiva per poder incidir en aquestes plataformes perquè posin mecanismes de protecció
com per exemple el botó de bloqueig. Això és una cosa, no?, que no existia a l'inici i que van ser, no?, precisament les mobilitzacions feministes d'arreu del món qui va promoure, no?, que pogués existir aquesta possibilitat. I en aquest moment nosaltres ja formàvem part d'una col·lectiva que es diu Dones Tech, que estàvem fent activisme, no?, i estàvem treballant molt amb tot el tema de gènere, dones i tecnologia, estàvem creant investigació, experimentació, infraestructures tecnològiques feministes, i en aquell moment veiem, no?, que hi ha una urgència i una necessitat de poder abordar aquesta problemàtica, i també és una problemàtica que comencem a abordar des dels moviments socials i des dels moviments feministes. Allí les institucions no entren, i no entren ja fins molt més tard. Llavors hi ha una organització no només local, sinó també a nivell transnacional. També aquí a l'estat espanyol, entre Vox, no?, comencen a entrar a l'extrema dreta també, comença a tenir un pes, comencen a haver-hi tota una sèrie de coses que passen, no?, que sí que ens fan pensar que és necessari, no?, poder agrupar-nos i poder començar a treballar sobre això. Llavors el que vam fer és formar-nos molt i també generar tallers d'autodefensa feminista digital per les persones, no?, que en aquell moment estaven més en risc o se sentien més vulnerables, no?, en aquests espais, i també van començar a generar investigació, guies i materials de sensibilització. El 2018 creem la Red d'Autodefensa Digital, on ens agrupem el 2017, on ens agrupem expertes en ciberseguretat i en drets digitals de tot l'estat espanyol, on hi ha diverses col·lectives i diverses persones individuals que estàvem d'alguna manera, no?, treballant en aquest marc d'autodefensa feminista, i creem aquest espai per poder generar aquests materials i per poder generar aquesta sensibilització. Llavors, aquí ens comencen a arribar casos molt concrets i que nosaltres donàvem resposta i acompanyàvem de manera voluntària. Llavors va ser cap a l'any 2020 que vam dir necessitem generar un protocol, una infraestructura que permeti tenir professionals, no?, i que puguem remunerades, on puguem tenir temps per poder acompanyar i donar suport a aquestes violències. I a més just coincideix amb el Covid, amb el confinament, amb un ús ja superextensiu de les tecnologies, perquè en aquell moment, no?, tothom s'ha de connectar sí o sí, i també amb un augment de les violències digitals, no?, perquè les violències digitals van augmentant a mesura que es van intensificant els usos de les tecnologies. I aquí demanem un projecte europeu, ens conformem diverses organitzacions i expertes per poder pensar i dissenyar aquest model que pugui abordar i acompanyar aquestes violències digitals. Llavors, generem un model pensant en una perspectiva holística de l'acompanyament digital, perquè pensem digital i quan ens ve el tema de ciberseguretat, no?, pensem en la fortificació, no?, vinga, doncs, contrasenyes, tal, no?, i ja veníem d'un recorregut, no?, d'acompanyar aquestes violències i pensem que és una visió molt masculinitzada, no?, del que és la tecnologia i també la seguretat, no?, perquè el que percebem cada persona com a seguretat també és molt subjectiu i pot canviar. I també dèiem, clar, tu pots fortificar casa teva, posar-hi, no?, una porta amb doble candau, no?, finestres barrades, tal, però si tu a dintre comences a tenir un atac de pànic, no?, o et sents molt insegur, o sigui, no?, emocionalment no estàs bé, no et servirà de res. No? Doncs fem el mateix amb el tema digital, o sigui, hem de poder acompanyar la persona quan està rebent un atac, també en com està aquesta persona, com li està afectant, quins impactes té en la seva vida, poder fer una anàlisi de riscos en relació no només a la seva part digital, sinó en relació a tot el seu entorn i context, també la seva seguretat física i el seu benestar psicoemocional, i a partir d'aquí doncs, acompanyem, no?, analitzem la situació, definim quines són les estratègies, no?, que podem activar i acompanyem a la persona des d'aquesta perspectiva. I per això fem blog, doncs tenim psicòlogues, tenim tecnòlogues i tenim juristes, no?, perquè també tota la part legal necessita també d'una lectura molt específica de com traslladem aquests marcs legislatius que estan dissenyats de fa molt temps i que no estan pensats, no?, per aquest sistema, no?, de societat actual,
I llavors també veiem una mica com a nivell jurídic doncs podem llegir aquestes violències i les podem acompanyar. També des de Fem Blog donem aquest suport directe, però també fem moltes formacions a professionals i a col·lectives. I també fem molts tallers d'autodefensa feminista i també dotem, diguéssim, d'eines per poder identificar aquestes violències i per poder-les prevenir i mitigar. I també fem investigacions i anàlisi de dades, perquè un dels temes, abans deia que les institucions s'han posat les piles molt tard, fins que realment el fenomen no ha sigut molt extens, i un dels temes importants és que pràcticament no hi ha dades públiques i estudis que puguin d'alguna manera fer-nos entendre quin és l'abast d'aquestes violències i de quina manera estan afectant, quins perfils d'agressors hi ha, com s'estan exercint aquestes violències, o sigui, realment hi ha poc coneixement i, per tant, una de les necessitats que detectem és que pugui haver-hi més investigació i més dades per poder actuar, a més, d'una manera més concreta i més específica, i poder realment entendre què està passant, quina és la problemàtica i com la podem abordar. Molt bé, Déu-n'hi-do tot el que feu. Sí, Entenem que pel que expliqueu, Eva i Ortiga, l'entorn digital és un espai on aquestes violències prenen com unes noves formes, no? Quins factors també les fan una forma específica de violència? Sí, estem parlant ara mateix de que les mateixes estructures que ja estan actuant en el món físic, com podríem dir-ho així, o món real, però el món digital també és un món real, però són les mateixes. És a dir, què passa? Que en l'espai digital hi ha una sèrie de característiques que precisament fa aquesta facilitat d'adaptació, de com les estructures ja reprodueixen aquestes violències i aquestes característiques del món digital adapten aquestes violències. Llavors, a vegades es dona també la sensació, i també és veritat, que hi ha noves formes de violència, adaptades a aquestes característiques, com l'anonimat, la immediatesa, ja parlarem, però també són les mateixes violències que ja vivim en l'espai físic, per així dir-lo. La violència sexual s'ha transformat amb aquestes característiques. Ja no parlem d'un assetjament sexual a nivell del carrer, o en el carrer directament, sinó estem parlant de com aquest assetjament sexual es pot adaptar a aquest espai i, per exemple, tenim violències com el spreading. Llavors, que és la compartició de contingut, que poden ser vídeos, fotografies, àudios íntims, sexuals, sense consentiment. Llavors, aquesta sembla com una nova forma, i ho és, però també és com que hi ha un camí ja fet de violències que hem vivit, que encara existeixen i s'estan adaptant a aquest àmbit. També estem trobant noves formes, directament ja com el deepfake, que abans l'ho hem nombrat, i és com una cosa també molt nova, la intel·ligència artificial ha avançat a una velocitat brutal, flipant. Sí. Llavors, abans del Covid, teníem els vídeos de Will Smith menjant espagueti super mal fets, i ara mateix tenim com vídeos de deepfake superrealístic. I clar, llavors, sí, al final també és que és això. O sigui, quan parlem també de les característiques entendrem com aquestes violències apareixen, se reforcen i se reprodueixen. Perquè és veritat que és una mica complicat sense entendre aquest ecosistema. Si no entenem aquest ecosistema, és molt difícil també entendre i confrontar i combatir aquestes violències. Sí, jo crec que aquí, quan parlem de l'entorn digital, o sigui, tenim la lectura des de feminista del patriarcat i de com aquestes violències ja des de fa molt temps es configuren i es donen. Clar, amb les violències digitals, diguéssim, el patriarcat és la mateixa, és una de les cares, diguéssim, de la mateixa moneda, també del tecnocapitalisme, que té a veure també amb aquest marc, diguéssim, de com s'està configurant aquest sistema digital i com nosaltres, d'alguna manera, ens veiem també abocats a utilitzar unes determinades tecnologies i que en si mateixes
ja estan dissenyades des d'una perspectiva també patriarcal. Sí, no? Perquè si pensem qui dissenya aquestes tecnologies, no? Quines empreses hi ha darrere, on estan ubicades, perquè, evidentment, tenim tecnologies, no? Infraestructures que es desenvolupen a nivell local, però realment qui està ocupant aquesta majoria, no? Són empreses que estan ubicades a Silicon Valley, no? O altres països, no? Molt concrets, i són homes, cis, blancs, no? Amb una classe social alta, i són qui està dissenyant i qui està pensant aquestes tecnologies. I, a més, no per un ús o un benefici social, sinó realment per un benefici econòmic. I, per tant, es dissenyen d'una determinada manera que en si faciliten també el fet que es puguin produir aquestes violències digitals. No? Perquè el model de negoci moltes vegades està en capitalitzar les dades personals, no? I el que totes les persones fem en el nostre dia a dia, en les tecnologies, aquestes tecnologies, no? Que ja estan dissenyades per aquesta vigilància i aquesta extracció de dades, evidentment, si en vols fer un mal ús, ja tens la infraestructura, ja tens el disseny de la tecnologia, i et permet en si mateix exercir aquest control a través, diguéssim, d'aquests dispositius. Llavors, és el que dèiem abans, o sigui, hem d'entendre, diguéssim, les violències digitals des d'aquest paradigma, des de quin ecosistema digital tenim i com això està fent un match amb el patriarcat. De fet, ho comentàvem a l'inici, no? Al final el patriarcat no deixa de ser aquest magma que ho impregna tot, i sobre el que construïm, qualsevol cosa es construeix, no? Sobre això. De fet, les xarxes o aquest món digital el que fan al final, pel que esteu comentant i pel que de fet ja veiem, amplifiquen aquesta violència. Tot i així, mira que passem temps i cada cop passem més temps al món virtual, que comentàvem, però aquest tipus de violència està força invisibilitzat. Vosaltres, en la línia d'atenció, suposo que teniu una mirada molt completa de les conseqüències reals que pot tenir això. No sé si ens podeu una mica explicar quins són els tipus més freqüents de violència masclista digital cap a dones i persones del col·lectiu LGTBIQ+. Sí, mira, nosaltres partim sempre perquè, encara que no hi ha com una categorització concreta, formalitzada, nosaltres, perquè és molt difícil a vegades identificar tipologia. Llavors, nosaltres partim de 3 grans categories, que serien les violències sexuals digitals, l'assetjament, ciberassetjament i el control i vigilància. Llavors, aquí es desglossarien una sèrie de tipologies més concretes. Per exemple, quan parlem de violències sexuals digitals, s'espredi, s'extorsió, que és extorsionar en contingut sexual i tal, grooming, quan un adult es fa passar per un nen o un infant per establir una relació més íntima amb el nen o l'infant, i poder, normalment, s'està cercant com un tipus de relació per poder després demanar una resposta o un contingut més sexual d'aquest infant. O sigui, també estem parlant de deepfakes, estem parlant de ciberflashing, quan rebrem contingut sexual no consentit. Moltes vegades en joves, i ara està molt el tema de grup de WhatsApp, de fer stickers amb contingut sexual, i estan rebrent directament. Està supernormalitzat. Sí. I quan parlem de ciberassetjament, parlem de suplantació d'identitat, quan algú se fa passar per altra persona, crea un perfil nou, o hi ha un robatori de perfil i se fa passar per aquesta persona. Parlem també de discurs d'odi, que això és molt ampli, però hi ha comentaris o un discurs molt concret d'odi a un grup oprimit en una esfera pública. No és el mateix fer-lo a nivell en un xat privat, perquè hi ha unes persones concretes, que fer-lo públic. Hi ha una amplificació tant de persones afectades i col·lectius afectats com de a qui li arriba aquest discurs. I quan parlem també de control i vigilància, parlem de geolocalització, de controlar les xarxes socials, els temps, quan estan responent a una persona, demanar-li una sèrie d'exigències. I aquí també hi ha una fina línia entre també el tema de relacions tòxiques, que també en tema de joves és un moment molt complex, perquè
se está creando una identidad, se está comenzando a socializar en diferentes ámbitos, incluso el digital, que és com el principal per a ells. I clar, és un tema on no hi ha tampoc com un recorregut de conscienciació d'educació sexual, no? Que tinga un sentit i que no estigui com intoxicada amb els mandats, no? De gènere, de patriarcat i tal. I per tant també és un tema com que ara mateix la joventut ja passava abans, però ara també, no? I amb el tema de les tecnologies és un espai molt complicat, molt complex, on no trobem un acompanyament des de l'inici i les famílies tampoc. O sigui, les famílies, professors, no tenen una base ni eines per poder acompanyar aquesta situació, no? Llavors, què passa? Quan parlem de dones, hi ha una clara també socialització i diferenciació de gènere, val? A l'hora de rebre violències. Què passa? Que les que estem més vinculades a les dones i el col·lectiu LGTBIQ+, són normalment temes de violències sexuals, val? Ciberassetjament i discurs d'odi. Hi ha una relació molt clara del tema de com les dones ja estan molt violentades pel tema de les violències sexuals, però també el col·lectiu LGTBIQ+, té un abordatge també a l'hora del tema de la identitat i la sexualitat, on el ciberassetjament i el discurs d'odi actua molt, encara. Amb l'auge de l'ultradreta també això s'ha intensificat, clarament. I hi ha una coseta també que sempre volem dir, és que els homes també l'afecta el patriarcat. Llavors, hi ha un tema de mandats de gènere de si no estàs a dins de la masculinitat forta, hegemònica que hi ha, normativa, no? Te violentarem fins que arribis a tornar, no? A aquest mandat. Has de ser un dels nostres, Exacte. no? La manada que jo... Clar, i no és permetre com altres tipus de masculinitat, llavors, no? I també tant homes homosexuals com heterosexuals, en el moment, no? que estan actuant o tenen altres tipus de masculinitat, són castigats també, no? I entre iguals. Val? Normalment els agressors són altres homes. Sí. Llavors, bueno, que em sembla una mica interessant quan parlem també de violències, com el patriarcat s'adapta totalment per poder, no? Seguir com encaminar, no? Altra vegada als mandats antics i tals. Fa por tot plegat, he de dir, Sí. Quan has dit tots els tipus aquests de violència, dius tu, hòstia, Déu-n'hi-do. Sí, el que estem veient, no? És que a nivell d'anar identificant aquestes formes de violència o les formes d'exercir aquestes violències, no? També veiem que hi ha, clar, a nivell tecnològic, no? Canvia. No? Les tecnologies van evolucionant, no? Hi ha canvis a nivell de mercat, no? També hi apareixen noves tecnologies, no? Llavors sí que estem veient que a mesura que apareixen noves tecnologies apareixen noves formes d'exercir aquestes violències, vull dir que sí que, no? I també per part nostra, no? Implica també, o per part de les persones que volem abordar això, no? Implica també una actualització constant, no? D'entendre això, no? Com s'està donant, no? Parlem de control i vigilància, però com s'està donant aquest control de vigilància, no? A través de quin dispositiu, com ha pogut accedir, no? Al compte de la persona, no? I, clar, això implica doncs, una actualització constant, també a nivell dels termes i referències de les plataformes, no? Que van canviant cada 2x3, no? Llavors això també implica, no? Doncs ara aquí com podem treballar, no? Com podem seguritzar temes de privacitat i seguretat digital, no? Els termes també a nivell de reportar, no? Les plataformes, bueno, tot aquest tipus de coses, no? Llavors també entendre que evidentment hi ha tipologies, però que aquestes formes d'exercir també és que es van afinant o van variant, no? Llavors aquí també és un dels reptes, no? De poder anar entenent i actualitzant-nos, no? Amb això. Ja heu fet referència ja al cas de les adolescents, no? Que són també un dels grups més vulnerables. Recordem les dades que hem comentat al principi, que és que el 98% del jovent entre 18 i 21 anys han patit algun tipus de violència sexual digital abans de la majoria d'edat. Recordeu-nos una mica quines són les formes que prenen aquestes violències digitals, en aquest cas en concret, no? Parlàveu del grooming, no? Que és el contacte amb persones adultes, no? Amb finalitats sexuals. N'hi ha
Un parell més, Clar, no? o sigui, aquesta dada, no, que nombres és la del 98%, no? 98%, segons que sí, és Save the the Children, no? Que és Children. aquest últim estudi que ha sortit. O sigui, no? Abans deia que hi havia una manca de dades, on hi ha més dades o més estudis, no? És en joves, no? I en infants i joves, adolescents i joves. És la població que més s'ha estudiat, no? També perquè, bueno, no? Evidentment hi ha un mandat, no? Per part de les institucions, no? Més de protecció cap a aquesta població, i també perquè, evidentment, fan un ús molt intensiu de les tecnologies, no? I es visibilitza molt més. Sí que també, no? A nivell interseccional, no? Quan nosaltres, sobretot a la línia d'atenció, veiem, no? Que hi ha moltes persones, moltes dones afectades, no? Amb edats molt més altes, inclús tenim casos, no? De persones de més de 65 anys, vull dir que no, no? Que potser no entra, no? Dintre del nostre imaginari, però crec que és important, no? També col·locar-ho, però aquí no tenim, no? Realment no tenim dades i no tenim estudis. Però si tornem, no? A posar el focus, no? Una mica en joves, jo crec que aquest estudi, no? Que és molt recent, revela que hi ha una major identificació i una major consciència de que estan patint una violència, una agressió en aquestes edats, no? Perquè a més parlen, no? De quan eren menors, cosa que hem vist aquí un canvi important, no? Vull dir que hi ha més consciència, hi ha més sensibilització i hi ha més, no? I per tant hi ha més identificació perquè aquestes violències ja s'estan nombrant, ja comencem, no? Ja comencen a sonar a tot arreu, no? Des de l'escola, des de les famílies hi ha una preocupació, no? I això, no? Sabem que en el moment en què es nombra, doncs evidentment té un efecte, no? També en el poder identificar i de dir, val, això que està passant no és normal, això és una agressió, això m'està afectant i té un impacte, no? Llavors, jo crec que aquesta dada ens revela això, no? Que hi ha una major identificació. Clar, és el que dèiem, no? Més intensitat d'ús, més possibilitats que hi hagin aquestes violències, però tampoc no sabem si en generacions anteriors, no? També hi havia aquestes dades o no. I després també el que, no? Mostra aquest estudi que sobretot són violències sexuals i sí que, no? Sí que veiem que hi ha una primera socialització en la infància amb les tecnologies que no passa per tenir un mòbil, sinó que passa a través de les plataformes de joc en línia. I aquí estem parlant, no? D'infants de 7, 8, 9 anys, no? Que tenen la seva primera experiència en línia digital, no? A través d'aquestes plataformes de joc. Llavors, aquí és una de les portes, un dels àmbits on es poden donar aquest tipus de violències. I llavors parlaven, no? Del grooming, que són, no? Aquestes persones que es poden, no? Que suplanten identitat i que es poden fer passar per una persona més jove, no? I per una persona amigable i per una persona, no? Que estableix un contacte i una relació. L'infant aquí doncs, no entén que hi ha un perill i són espais que, no? Els espais en línia, no? Que evidentment no, vull dir, quan estan jugant amb el joc no hi ha una persona adulta, no? Que estigui allà amb elles, com sí que hi ha, no? En altres moments de la vida, no? D'aquest infant, no? A l'escola, no? Al carrer, etc. Normalment estan acompanyats. No estan acompanyats en aquest sentit. I llavors, no? Entre aquest contacte i allà, no? A la pròpia plataforma del joc té espais, no? Com un xat, com espais més privats, on pot començar, diguéssim, aquesta violència sexual, no? I aquesta és una de les coses que nosaltres hem identificat clarament. I després també hi ha el tema del ciberflashing, no? Que és aquest exhibicionisme sexual, de rebre, no? Amb el teu primer mòbil, si tu comences a posar-te a grups o comences a entrar perquè t'interessa, jo què sé, llegir llibres i entres en un grup de WhatsApp on hi ha molta gent i es parla de lectures i de llibres, però clar, allí també hi ha gent que de sobte et pot fer un contacte més privat, no? Llavors et pot enviar, doncs, una fotopolla o un vídeo d'una masturbació, i això estem parlant, no? O sigui que, no? Tu pots pensar que allò és un espai segur i no ho és, no? I això passa també molt sovint. Aquest seria el sexting? Això seria el ciberflashing, que és l'exhibicionisme sexual, no? Que quan nosaltres érem joves i anàvem pel carrer, no? I de sobte veies una persona
que es posava al teu costat i es començava a masturbar, doncs ara no? Això, diguéssim, que es trasllada a l'àmbit digital d'aquesta manera, però clar, molt més extensiu, perquè una de les característiques no, de l'àmbit digital precisament és aquesta possibilitat de replicació i de tenir una audiència molt més àmplia, no? Clar, el sexting és una pràctica sexual. Llavors, encara no és una violència de per si. Tu tens una relació amb una persona o diverses persones, hi ha un consentiment de rebre i enviar continguts a nivell sexual, ja siguin missatges, vídeos, àudios, el que sigui, no? Llavors, quan una de les persones quebranta aquest tracte o consentiment o relació, és quan hi ha un tema de difusió, sense consentiment, o extorsió directament, ja sigui perquè vols més contingut sexual i la persona ja no vol donar-te, o per diners o altres cosetes. O sigui, nosaltres sempre que a vegades hi ha una confusió i és normal, però el sexting és una pràctica sexual normal i el problema és quan hi ha una persona que està quebrantant aquest acord. Quan no és consentit. Exacte. Luego també, després d'aquesta primera socialització, entrem també a altres plataformes com Instagram, TikTok, i aquí hi ha una sèrie de violències que estan més invisibilitzades, que a vegades és també difícil detectar, i nosaltres parlem de violència estètica. També està molt lligada a les dones, hi ha identitats diverses sexuals i de gènere, i al final hi ha un tema de com el cànon de bellesa s'ha implementat també en aquest... Mare meva, això dona per un podcast, només el tema. El tema de filtres, cossos impossibles, i un continu ara del tema del cuidat de l'esquincare, que aquí també se mezcla una mica també el tema capitalista de consumisme. I què passa? Que això és molt interessant perquè és que les plataformes saben perfectament el que estan fent. Llavors, què passa? Que hi ha un tema relacionat que ha dit abans la Eva, del tema de venda de dades, però també de publicitat. Llavors, què passa? Hi ha estudis, hi ha un estudi molt interessant d'una extreballadora de Meta que va parlar precisament de que a les dones joves, quan van estar afectades per lo que les sortia al feed, quan estàs buscant i surten com publicació que recomanen, que està totalment com categoritzat amb els teus patrons i els teus interessos. Exacte. I què passa? Que està molt evidenciat que són relacionats al tema de cossos, al tema d'estètica, al tema de bellesa, i hi ha signos d'impactes psicològics aquí, d'autoestima, d'inseguretat. I què passa en aquestes reaccions? Que l'estudien, ja sigui perquè et quedes molt en una publicació, ja sigui perquè poses un comentari o comparteix, i a vegades també analitzen el teu estat i si estàs trista o estàs ratllada per el teu cos o la teva alimentació, et donaran publicitat de dietes, cremes, trataments... Se les saben totes, és tremendo, Sí, està tot estudiat a nivell psicològic i està per això. O sigui, és un negoci. De fet, parlem del tema psicològic. Clar, identificar, comentàvem ara, al final són violències que es donen molt en la soledat. O sigui, tu estàs davant del mòbil, davant de l'ordinador, no hi ha ningú que estigui present en allà, no? Aleshores, identificar-ho, entrem una mica en les preguntes com ho identifiquem això. No vosaltres que teniu contacte i experiència amb això, les conseqüències físiques, socials, una mica exemples de conseqüències que pot tenir algú que està patint algun tipus d'aquestes violències per poder una mica posar al radar nosaltres i les persones que ens escolten i tenir-ho una mica present. No sé si ens podeu fer una mica 5 cèntims. Sí. Que conseqüències n'hi ha i les estem identificant, les estem veient. Si dius sí tant, però és que fins ara... Ja, sí, no, fins ara és molt fort. O sigui, quan un nan, una nana, una persona diu, ostres, és que m'està passant això, diu, bueno, doncs treu-te de la xarxa social o treu-te del grup de WhatsApp, no passa res, i així ja solucionem el problema. I fins ara hi havia molt aquesta idea de que allò que passava en lo digital no estava tenint un impacte en la teva persona, a nivell emocional, a nivell físic, i ha sigut en els últims anys que hem anat veient com alguns casos més flagrants han acabat en situacions realment molt extremes, algunes inclús a nivell de suïcidi, i és quan s'ha començat a saltar l'alarma i dir, ei, és que això que passa en aquesta xarxa social, amb la persona connectada allà,
evidentment, no la podem separar de l'afectació que això pugui tenir en la seva vida, no? Llavors hi ha una afectació que veiem principalment psicològica, no? Vull dir que realment aquest tipus de violències, com qualsevol altra violència, afecta a nivell de trauma, a nivell d'autoestima, a nivell de seguretat, no? Com et sents tu segura, ja no només en aquelles xarxes, sinó també a la teva vida quotidiana, no? Anant pel carrer, sortint de casa, anant a l'escola, anant a treballar. Vull dir que realment hi ha una afectació de por, no? De terror, i a més també hi ha una sèrie de característiques d'aquestes violències que tu pots estar rebent aquesta violència i no pots estar identificant qui hi ha darrere aquell perfil. I aquell perfil et pot aterrar i dir-te, si fas qualsevol cosa, no, jo t'estic vigilant. O hi ha aquesta sensació, no, de vigilància constant, i això genera una sensació d'inseguretat en tot el teu entorn molt gran, no? I llavors genera una sensació d'estrès també molt fort, i aquí doncs provoca evidentment insomni, no? I malestars físics, ansietat, no? Atacs de pànic, etc. I en joves i adolescents, no? També hem vist que poden arribar a situacions més extremes. I per tant, no? I moltes vegades, no? Les noies o les persones diuen que no dormo, no tal, i no sé per què. Dius, és que t'està passant això, i evidentment és la conseqüència directa, no? Vull dir que encara costa fer aquest link, no? Cap a de dir, no, és que això és una conseqüència directa del que estàs visquent a nivell digital, no? I després, evidentment, no? Parlàvem abans d'aquest efecte de silenciament de les dones, i per tant també hi ha un efecte d'aquestes violències digitals cap a, no? Hi ha un missatge cap a les noies, cap a les dones, no? Cap a les persones LGTBIQ i cap a les persones, no? Que d'alguna manera no entrin dintre del marc homogeni, que pel fet, no? D'estar en aquestes xarxes socials, no? Pel fet de relacionar-te allà o pel fet de tenir una presència, una visibilitat, pots estar exposada a aquestes violències, no? I això doncs, té un efecte d'autocensura i de silenciament important. O sigui, sí que veiem, i no només, no? Si ets una persona visible, amb un perfil públic, sinó que també ho veiem, no? Amb dones professionals, no? Dones que poden estar visquent violència, de dir, ostres, em retiro, no? De les aplicacions, em retiro de les xarxes, tinc molta menys vida digital, i això té un efecte molt gran en el teu dia a dia, perquè és que utilitzem aquestes tecnologies per tot, no? Llavors aquí hi ha un tema de participació, un tema de limitació, no? dels teus espais vitals molt gran, no? I també un tema de mobilitat, no? De física, i després, evidentment, també tema econòmic, o sigui, o tema d'estudis, no? Sí que hem vist amb nois i noies, amb noies, no? Que han hagut de canviar de barri o que han hagut de canviar d'escola, no? I també hem vist amb dones que han hagut de canviar de lloc de treball, o que han hagut de reconfigurar la seva professió, que estava molt vehiculada, no? Per la seva presència a les xarxes socials, i l'han hagut de, no? Redefinir perquè no poden tenir aquesta presència allà, no? De vegades, encara que dieu que cada cop hi ha més consciència, no? A l'hora d'identificar que potser estàs patint una violència sexual digital, però de totes maneres, a vegades deu vindre amagada o disfressada, no? En control d'amor, gelos, no? Pots pensar... Què ens pot fer saltar les alarmes, no? Hi ha alguns factors tips, això, allò. Que tingueu identificats dintre de... Sí, o sigui, clar, aquí cada persona ja també està molt relacionada a canvis del comportament. O sigui, tu també coneixes a una persona que era d'una forma i ara és altra, no? Directament. O sigui, comença també a canviar ritmes, formes de relacionar-se, amistats, hi ha un aïllament també, hi ha una participació diferent, no? Els continguts que abans publicava, no? En les seves xarxes, o com participava, ara és diferent. Val? Ara també moltes vegades quan hi ha control, no? També hi ha un control de seguidors, no? De l'entorn digital, i es redueix, no? I quan està reduint, no? Aquest espai també pot saltar les alarmes, no? Temes també de, bueno, hi ha
una vigilància en el mòbil, al dispositiu, no? A lo millor estem menjant, no? O sigui, a la família, a les teves amigues, estàs tota l'estona mirant el mòbil, no? Una hipervigilància. Hi ha una hipervigilància, exacte. I hi ha també, bueno, hi ha una normalització molt... És que, clar, aquí hi ha un tema també, el tema de la geolocalització, no? I a les pròpies plataformes ja estan oferint com un tema de la ubicació, de compartir la ubicació. Val? Llavors, abans Instagram, no sé si us heu donat compte de que ara deixa, no? Compartir la publicació contínuament. No? Abans això no estava. No. I fa un any o dos es va tornar famós l'aplicació de BeReal, que era com per fer publicacions del moment, però també se compartia la ubicació. No? O sigui, no, i el tema, llavors, que hi ha una normalització de compartir la ubicació, també aquí entra a vegades el control parental, no? Que ja deu ser això, no? Hi ha una normalització del control parental, de compartir la ubicació, que pot ser una eina perfecta, no? Pels pares, de mira, vols saber on estàs i ja està, però clar, quan a vegades no hi ha un acompanyament per entendre per què se fa això, també es pot transportar al tema de les amistats i les relacions, no? I estar en videotrucada tota l'estona o fer trucades amb el teu novi, no sé què, totes aquestes coses de canvis es noten. O sigui, a vegades al principi a lo millor no tant, però és que hi ha un continuament, no? I cada vegada aquesta persona està disminuint la seva relació i s'està aïllant més. Sí, també amb les violències sexuals digitals, no? Que en parlàvem abans, canvis en la forma de vestir, no? Que de sobte, i això ens ho explicaven, no? Noies que havien sigut víctimes, no? De deepfakes, no? De falsificacions d'imatges amb intel·ligència artificial, que no és el seu cos, però dir, és que l'efecte és impactant, no? I llavors, jo de sobte em vaig deixar de vestir com em vestia normalment, llavors em posava com jerseis amples, màniga llarga, no? Vaig deixar de cuidar-me, no? Vull dir que aquest tipus de signes també són importants, no? Vull dir que, i és el que dèiem, no? Si tu tens una manera de presentar-te, no? En com et vesteixes i tal, i de sobte això canvia, doncs també és un signe que s'ha de vigilar. Perquè clar, dius, ostres, que aparentment sembla que no ha passat res, però pot estar passant en aquest àmbit digital. I ho fan perquè després utilitzen la intel·ligència artificial per canviar la seva imatge a través de les xarxes. De filtres, no? Sí, però és un impacte, no? O sigui, és una agressió sexual on que tu de sobte comences a qüestionar-te el teu cos. T'enfonsa l'autoestima. I t'enfonsa l'autoestima i llavors el que fas és aïllar-te, sí, és aïllar-te, i una manera d'aïllar-te és també no mostrar-te, diguéssim, amb el teu cos, quan abans podies tenir una exposició normalitzada, no? I també aquest abandonament de les xarxes o de sobte de treure totes les aplicacions, deixar d'utilitzar el mòbil, o de sobte canvis bruscos que pot haver-hi, de sobte estar tota la nit pendent del mòbil per si han publicat en aquell grup de WhatsApp alguna cosa teva, perquè... Sí, hi ha l'impacte psicològic d'ansietat, por... Això ja transforma molt a la persona i a les seves, a l'hora d'atendre a classe o en la feina, en el teu entorn, ja hi ha coses que te van a costar perquè estàs en un moment on l'ansietat es pot saltar i es nota en el teu cos, també les formes a l'hora de com està menjant aquesta persona, s'està saltant comides i tal, o també el tema de deixar d'estudiar. Entenem, si no dormen, no? Deuen anar cansades tot el dia. Saltar-se a classe... Estic apuntant tantes coses, o sigui, no m'hi caben ja en el paper, però és que és necessari, anava a dir útil, però no útil, és imprescindible, o sigui, tenir-ho tot això present, perquè són coses molt concretes que quan sortim d'aquí tinguem una mica, estiguem en guàrdia amb tot això, no? Una mica canvia, perquè sempre posem el focus en identificar la víctima, les persones que és necessari, ho hem de fer, però un tema que a mi personalment em fa com molta por, no? Què passa? Torno una mica a l'adolescència, però què passa si és qui exerceix aquesta violència és, per exemple, el nostre fill, no? És duríssim, deu ser duríssim, no? I com es recondueix això, sota el vostre punt de vista? Què fem amb això? Clar, començo jo? Sí. Sí, quan parlem de la primera socialització amb aquestes tecnologies, no?
parlem, primer hi ha un tema social, no? I educatiu. Les persones grans, no? Que acompanyem aquests joves i adolescents no hem estat socialitzades, no? en internet ni amb aquestes tecnologies, evidentment hi hem entrat més tard, i moltes, no? I el nivell de bretxa que pot haver-hi, no? En entendre com estan dissenyades aquestes tecnologies i com funcionen pot ser alt. A nivell d'usos, no. Però a nivell d'entendre, no? Aquests dispositius i aquests comptes, aquestes xarxes, doncs aquí sí que hi ha una diferència, no? Entre els joves que ja entren amb això i les persones grans. Clar, i com a persones adultes, diguéssim, ja parlo aquí, no? Hem de tenir, doncs, hem de poder acompanyar, hem de poder donar eines per poder entrar en aquest món des d'una perspectiva crítica i també donant eines, no? Que permetin que aquests nanos i aquests joves puguin anar entrant pas a pas, no? Acord, diguéssim, amb el seu procés evolutiu. I nosaltres estem super a favor de que s'integrin, no? Aquests dispositius, aquestes xarxes, aquestes tecnologies en el dia a dia d'adolescents i joves, però creiem que no pot ser amb una entrada tan bèstia, no? Llavors és com deixar, no? A un nano sol en un entorn que de per si és bastant salvatge perquè està en mans d'empreses privades que no estan regulades, no? Que no hi ha un control, on hi ha, no? un contingut moltes vegades molt agressiu, perquè tu entres a qualsevol xarxa social, no? I hi ha, no? Les plataformes cada vegada estan donant més contingut, més sensacionalista, no? Amb més components d'agressió, i per tant, no? Estem en un entorn complex, diguéssim, no? Llavors, amb nanos, no? Que estan tenint la seva primera entrada en aquest món, i a més en un moment on estan conformant la seva identitat, no? S'està conformant també una maduresa a nivell de desenvolupament emocional, no? Biològica, etc. Aquí poden passar moltes coses, val? I quan estem parlant, diguéssim, no? Llavors, el teu primer grup de WhatsApp, no? Passa a vegades que per encaixar en el grup, no? O per comencen a provar i comencen a passar de repent memes, stickers, no? De burla cap a algú. Vale? Això resulta que pot convertir-se en alguna més. I aquí no entrem en totes aquestes dinàmiques d'assetjament que, evidentment, a més es donen en un espai on no està vigilat. Clar. No? I a més on potser tu pots fer-ho i esborrar-ho. I per tant no hi ha evidència d'això. Val? O sigui que, a més, no? També hi ha aquesta cosa, no? Que de la part digital, no? Que hem de poder també acompanyar a nivell d'empatia, no? I també a nivell de responsabilitat, o sigui, no? I llavors això és un espai que pot promoure i activar, no? Que una persona pugui exercir una agressió, no? Una violència des d'aquest lloc, no? A vegades, evidentment, conscient, podem dir-ho, no? Però no conscient potser de la gravetat que això pot tenir. Llavors, aquí hi ha una part de responsabilitat, com deia, no? Social i estructural, que hem de poder posar eines i facilitats perquè estem veient que això passa i estem veient que hi ha molts nanos, no? Que agredeixen en aquestes edats i que, per tant, hem de posar la mirada aquí i hem de dir què fem amb això i com ho acompanyem, no? Perquè moltes vegades es posa una mirada punitivista, no? O més de, bueno, doncs això, evidentment, no? És una agressió, és una violència, s'ha de castigar, no? És a dir, bueno, ja. Però també hem de poder mirar una mica més enllà i de dir, hem de poder prevenir i quan passa hem de poder entendre per què està passant i per què aquesta persona està fent el que està fent i des d'on ho està fent. I a partir d'aquí, no? També donar-li un marc d'escolta sense judici i de poder entendre per què ho està fent i a partir d'aquí poder actuar no? Fent-li entendre a aquesta persona que allò que està fent està generant un dany alt a l'altra persona o a les altres persones i poder prendre responsabilitat sobre això. I amb aquesta responsabilitat doncs, veure també quines són les vies, no? de reparació que pot haver-hi sobre aquest dany. Creiem que amb joves i adolescents s'ha de poder treballar des d'aquesta perspectiva més educativa i més d'acompanyament. Que no vol dir que en un moment donat també pugui haver-hi una denúncia i també es pugui activar un procés legal, perquè evidentment també pot ser una de les conseqüències d'aquesta acció.
Quin gust escoltar-vos, de veritat. És No sé si genial. tu vols afegir una cosa. No, és això. És molt important generar aquest espai de comunicació, de confiança. És el primer pas, no? I a partir d'aquí també necessitem espais per parlar d'això, per parlar de la sensibilització, empatitzar a la persona que estàs atacant. O sigui, entendre, no?, el que hi ha darrere i els impactes que generen, no?, aquestes accions. Una broma, no?, entre amics, no?, de ai, generaré una imatge de la companya, no sé què, amb la intel·ligència artificial, però tu no saps realment ni estàs empatitzant amb la persona que està vivint això. I quan et passarà a ti, veuràs que és una merda, no? Llavors, no és com fer-li el mateix a aquesta persona, sinó que ha d'entendre això. I sense aquests espais i enfocament, no?, d'una mirada més interseccional i tal, no es podrà fer res. O sigui, perquè moltes vegades, no, també ens trobem, no, amb professorat, amb pares i famílies que estan saturats, no hi ha una idea on puc empezar, no? Amb aquest acompanyament tampoc tinc temps, quines són les meves capacitats, però és que a lo millor no has de fer-lo sol. O sigui, hem de generar una comunitat i un treball comunitari d'acompanyament. Totalment. Vosaltres des de Fem Blog, teniu recursos, oferiu formacions, no? Teniu diverses eines, no? Des del kit d'autodefensa digital que heu portat aquí una mostra, que el teniu també, que es pot descarregar a través de la vostra pàgina web. Teniu una guia per abordar els assetjaments d'exparelles, teniu una clínica. Expliqueu-nos una mica tot el que oferiu. A mi m'ha fascinat la Clínica TEC, he de dir-ho que sí, quan vam preparar aquesta entrevista vaig anar a mirar, perquè clar, una clínica, què és això, no? Sí, doncs expliqueu, perquè és genial. Mira, si voleu, començo con el tema de la clínica. La clínica, al final, és un espai obert, on nosaltres el treball que ja fem a la línia lo traslladem a un espai on pugui anar persones, col·lectius, que estan afectades per violències masclistes digitals o tenen dubtes de com puc seguritzar algun compte, algun dispositiu. Necessito millorar o aprendre temes com paràmetres de segurització en les meves xarxes socials o coses d'aquestes, no? Perquè hi ha un tema de bretxa digital i és una realitat, no? Llavors, tampoc tenim aquests espais per acompanyar i començar a aprendre aquestes eines d'autodefensa digital i feminista. Nosaltres vam decidir fer aquest espai per poder atendre aquestes persones, no? Aquest any l'hem fet en el Fòrum de Violència contra les Violències de Gènere i ha anat molt bé, o sigui que ens ha contactat persones interessades i tal, i és guai perquè queden com en una estoneta de temps per poder focalitzar una primera coseta, perquè és veritat que l'acompanyament també porta el seu temps, o sigui, no és fàcil, no? També a nivell, si tens molt desenvolupament en el tema digital, és més fàcil i podem diverses cosetes com tenir un generador de contrasenyes que no sigui el de Google, sisplau. O un segur, de programari lliure i codi obert, que estic pensat per les persones i la seguretat de les persones i que hi tinga una mica més de dificultat per poder accedir o revisar el compte Google, l'IT Apple, què permisos tenen activats, perquè a vegades també tenim permisos en aplicacions que no serveixen. Mare meva, ens veurem a la clínica, ja t'ho dic. És com ocupar l'esfera tant de com començar a actuar a nivell de violències concretes, però també com seguritzar i protegir-nos del tema de la vulnerabilitat a nivell de la nostra privacitat i seguretat de les comptes. I el que és interessant de la clínica també és que oferim dos persones tecnòlogues especialitzades que estan una hora amb tu per poder, diguéssim, atendre les teves demandes, preocupacions, necessitats. I crec que això també és interessant, i el fet que ens desplacem i estem en un espai on podem oferir, diguéssim, aquesta atenció que pot ser un espai amigable, perquè no tothom se sent interpel·lada per poder
anar fent bloc i dir, ostres, que estic visquent una violència, no? Però, bueno, tu pots sentir vulnerable o pots sentir que tens una necessitat, no?, de poder seguritzar. Llavors aquí, no?, la clínica ofereix aquest espai. Que guai. Tots aquests recursos, per qui ens escolti, els podeu trobar a la pàgina web de Femblog, que és femblog.cat. Jo crec que arribem al final ja d'aquesta primera entrevista, aquest primer capítol d'aquest podcast. Moltíssimes gràcies. De veritat ha estat superreveladora aquesta conversa que hem tingut. De veritat, gràcies pel que feu també, per tota aquesta feina que esteu obrint camí, com deia la Gemma al principi. Ens queda una última pregunta. Sí, anava a dir això. Ens queda una última pregunta, abans de tancar del tot. És una pregunta que farem a tots els episodis de la Conversètica, que és l'ètica, sota el vostre punt de vista, és l'ètica utòpica? No, és real. Evidentment té una part d'utopia, no?, perquè el tema és poder arribar a una ètica, no?, general, compartida, sobretot que sigui respectuosa, no?, cap als drets humans de les persones i que ens permeti viure, doncs, amb llibertat i sense violències. Però també és un projecte de vida i un projecte real i és algo que estem construint, no? Nosaltres parlem molt de l'ètica hacker, de l'ètica feminista digital, i és algo que des de que jo vaig entrar en tot aquest món digital, que estem parlant, no?, de finals dels anys 90, principis dels 2000. Mare meva. Sí. Jo vaig entrar des de l'utopia, és a dir, aquí està apareixent un marc impressionant de possibilitats amb internet. O sigui, estem parlant d'una tecnologia... És visionari, això també, No? Que és horitzontal, que és redistribuïda, no? Que descentralitza, on podem redefinir les relacions de gènere, de poder, no? On ens podem comunicar i relacionar des d'un altre lloc molt diferent, on els cossos, sembla, no?, que es poden transformar, les identitats les podem reimaginar de 1000 maneres. O sigui, jo en aquell moment era com, uau, no? Llavors, anem a construir un espai digital des d'aquesta ètica, no? Des d'aquesta ètica hacker, des d'aquesta ètica feminista. Anem a construir infraestructures tecnològiques que ens permetin viure en comunitat des d'aquesta perspectiva, no? I on podem tenir en compte tant qui produeix i dissenya aquestes tecnologies com qui les utilitza, no? Que puguem estar constantment, no?, dissenyant i definint conjuntament, no?, aquestes tecnologies que volem i aquest món que volem, no? Vull dir que en aquest sentit, però és que realment era així, no?, per mi. Llavors, jo des de llavors fins ara he seguit treballant, he seguit impulsant i he seguit construint aquest marc, no?, des d'aquesta ètica i des d'aquestes infraestructures, no? I sí, existeixen, el que passa que no estan tan visibilitzades, són minoritàries, però sí, l'ètica, o sigui, hi ha una part en què és plausible, no? I evidentment sempre des d'aquesta utopia, no?, de com podem, no?, fer-la més extensible. Ara Digues. No, això que ara mateix estem vivint baix un sistema capitalista i la tecnologia més comercial, no?, ve directament, no?, com un cercle, no?, en el cercle del negoci, no?, i que realment, no?, estem parlant d'una tecnologia que no és neutra, però això no vol dir que no hi hagi una tecnologia que és diversa, que estan pensats des d'uns col·lectius que són diversos i estan preocupats i s'interessen per els drets i la privacitat i la seguretat d'altres persones. I això hem de posar-li el foc ahí. Sí. Doncs moltes gràcies, Ortiga, Eva, per ser aquí amb nosaltres. Gràcies per la feina que feu i per posar consciència en aquest àmbit de la tecnologia. Si voleu seguir-les a xarxes socials, són @femblog, a Mastodon també estan, i us convidem a fer-ho perquè generen contingut superútil constantment. I ara sí que ens posem una mica més serioses. Companya, que ens estiguis veient, que ens estiguis escoltant,
Si creus que tu o alguna persona del teu entorn està patint violència a nivell digital, podeu contactar amb Femblog. Tenen un telèfon, tenen un WhatsApp a través del qual us poden atendre. El telèfon, WhatsApp, Signal i Telegram. El telèfon és el 643 52 85 73 o per correu electrònic a atenció@femblog.cat. Res més, gràcies Eva i Ortiga per ser-hi avui amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. I ens trobem al proper episodi de La Conversètica. Cuideu-vos molt.